El 2023 vaig començar a treballar com a infermera a l'àrea d'hospitalització. Recordo el primer dia estar una mica neguitós per començar a treballar en un nou centre de treball, però des de ben aviat vaig rebre una molt bona acollida. Tots els treballadors són com una família. Em va sorprendre el gran treball en equip que fan. Hi ha molta atenció i dedicació amb l'objectiu de que tota la feina estigui ben feta. Ara mateix porto 2 anys a BCA. Des de llavors m'he integrat ràpidament i he estat treballant de seguit, alternant torns de matí i de tarda, i també estic aprenent català. M'he adaptat a la manera de treballar d'aquest hospital i alhora he proposat idees per millorar els processos assistencials que es fan a aquest hospital. A més, participo en el grup de qualitat Essential i recentment he presentat un protocol sobre accessos venosos. D'aquí a uns anys vull seguir aprenent. Tinc moltes ganes d'aportar més per mantenir la qualitat assistencial que s'ofereix a l'hospital. També m'agradaria ampliar la meva formació, perquè aquesta és una disciplina que està fent canvis contínuament i hem d'estar el més actualitzat possible. Em sento molt bé treballant a BCA, em permet gaudir de la meva feina. He estat viatjant i treballant per diferents llocs del país i és aquí on em veig per al futur.